Ja estem així de nou, són pràcticament les 11 menys quart de la nit i ja saben que este és l'espai, és el moment que cada dilluns dediquem a parlar de l'esport i de l'esport base valencià. Avui anem a parlar d'una carrera, d'un gran fons que arriba a la seva edició número 15 i que ja està a punt de celebrar-se el proper 13 d'abril i estarem molt pendents d'esta carrera. Avui anem a parlar, com no, del gran fons de la Vila de Puçol, no sé si ho he dit bé. Ens acompanya el president del Club d'Atletisme de Puçol, Ivan Esteve, molt bona nit. Bona nit. I benvingut a l'Evat de Televisió. Dèiem que s'ha convertit ja en una de les carreres, jo crec, que més conegudes i més apreciades de la comarca de l'Horta, no? Sí, això sí. Una de les més apreciades notem que sí, perquè probablement igual no és la prova més multitudinària, que ho és, ni a lo millor la que venen, no sé, corredors d'èlit, perquè tampoc poden competir en altres per pressupost, però sí que notem que és una carrera molt apreciada, que és molt volguda i això és en part perquè des de sempre en aquestes 15 edicions hem intentat que la gent que vinga a córrer, la gent que ve a Puçol, tractar-los i mimar-los com es mereixen. I a més, no només des de l'organització, des del club, sinó que la gent del poble també se presta d'això, dirigeix al carrer i anima els corredors i segueix, i tota la gent que ve se troba com a casa. Clar. Estem parlant de 15 edicions ja. Què suposa trobar-se amb este número? Bueno, últimament estan aflorant moltes carreres populars, però n'hi ha moltes que són noves i en Puçol tenim la sort de tindre una ja que està molt ben consolidada. Són 15 edicions i a més d'una prova que probablement siga l'esdeveniment esportiu més multitudinari que fem en el poble, en Puçol, durant tot l'any, perquè és difícil organitzar una carrera per a 2.000 persones. No hem arribat mai, però això és un poquet l'objectiu que tenim enguany i és possible que arribem als 2.000 corredors i jo crec que arribem ara a aquestes 15 edicions i crec que el Gran Fons està en el millor moment de la seva història. Dius que no heu arribat mai, però jo crec que l'any passat estiguereu quasi, no? L'any passat farem 1.700 inscripcions, que és molt. També és de veres que en els últims anys hi ha molta gent practicant atletisme, hi ha un auge molt gran per les carreres populars, però sí que és de veres que en els últims 2 anys el Gran Fons ha experimentat un creixement molt gran i pel que veiem enguany per ritme d'inscripcions i de més, jo crec que anem a batre també rècord de participació, d'inscripcions, i al final això també és el més important, que després de tot el treball, de tota la feina que costa organitzar una carrera d'aquestes característiques, que després la gent reconega també aquest treball i demostra la seva confiança venint a participar en la carrera. Quin tipus de gent participa normalment en aquest Gran Fons? Hi ha de tot, perquè són de totes les edats. És de veres que la carrera és per a majors de 16 anys. En setembre sí que tenim una volta a peu en la que fem categories inferiors, fem carreres per als més menuts, però en esta no, és una única carrera. I les categories són des dels 16 anys, que són els juvenils, júniors i promesa, fins al que vulgui córrer. No hi ha límit superior d'edat. No sé com deurà anar la mitja, segurament és igual entre els 30, 35, 40 anys, pot ser la mitja d'edat dels corredors, però hi ha de tot. I a més és un circuit que la distància és una distància mitja de 15 quilòmetres. No és una carrera curta, però tampoc de llarga distància, i penso que és assequible per a qualsevol persona que practiqui esport en una miqueta d'assiduïtat. A més, és un circuit totalment pla, és molt ràpid i sobretot a la gent li agrada perquè, a banda de les moltes avantatges que té el Gran Fons de Puçol, és un circuit que és molt propici per a fer bones marques, per a tindre aquest dia a provar-se i fer una miqueta d'esforç i veure quina marca pot treure cada un en un 15K. I suposo que parlem d'homes i de dones, no? Perquè les dones jo crec que cada vegada també s'estem aficionant més. Sí, ens agradaria que foren moltes més, però sí que és de veres, sí que cada vegada en les inscripcions i sobretot enguany, per el que anem veient en les inscripcions que es van arribant, el percentatge de dones que participen en carreres és cada vegada més elevat. Nosaltres en notem també en el mateix club d'atletisme, que som un club molt nombrós, tenim 400 socis i és de veres que històricament el 90% de la gent del club havien sigut homes i cada vegada s'està invertint aquesta tendència. Jo crec que ara mateix són més les dones que s'apunten que homes. No sé què representaran, pot ser un 20, un 25%, però cada vegada va en augment i això és una bona notícia. Molt bé. Estàs dient que són 15 quilòmetres la carrera al Gran Fons, és un circuit
fàcil, estàs dient més o menys. No sé si hi ha alguna novetat respecte a altres edicions. No, el circuit és el mateix. El circuit sí que intentem respectar-lo d'un any per a un altre. Variem molt i fem molt o sempre intentem incloure novetats en el que té que veure les activitats paral·leles a la carrera, sobretot en qüestions d'animació, però el circuit sí que no el toquem, és el mateix, és un circuit que té l'eixida i la meta en l'avinguda Font de Mora i que té uns primers quilòmetres, 2 quilòmetres per dins del casc urbà i després la carrera baixa a la platja de Puçol, fa tot el passeig marítim i torna a pujar al poble. Sí que té els quilòmetres centrals, que és una avinguda molt llarga, recta, a la mar, i que és molt propícia per això, per a fer bons temps, perquè és molt ràpida, i després tant els primers quilòmetres com sobretot els últims, jo crec que els corredors són els que més els agraden perquè van per dins del poble. El poble normalment, Puçol sempre s'ambienta molt, té molt bon seguiment de la carrera i això és el que intentem, que la gent també porti un poquet en volandes als corredors. Clar. És a dir, que a banda de fer esport, damunt estem amb unes vistes meravelloses, com és la mar, com és el poble de Puçol, no? Sí. A més, recorre un poquet el casc antic de Puçol, després baixem per la marxa a la mar i sí que fa tot el passeig marítim, que és una zona prou bonica, sí. Estaves parlant de les activitats paral·leles. Jo suposo que per a aquesta 15 edició sí que ja haurà preparat alguna cosa tan diferent. Crec que al carrer va estar ple de coses, no? Sí, ple d'animació, perquè nosaltres pensem que això és el més important. Al final, carreres n'hi ha moltes, però jo crec que la gent que va a córrer a un poble i se troba a gust és quan veu que n'hi ha una animació, que n'hi ha gent en el carrer, que la gent els anima i que se troben més, que els reben com es mereixen. I el que volem és això, s'ocorreix una manera millor de mimar i de tractar bé els corredors que preparant-los una calorosa rebuda. I bé, incentivem, animem a la gent del poble que isquen al carrer, perquè en la zona d'eixida i meta tenim ambientació musical, tenim animació per als més menuts, tenim regals per a tots els xiquets, tenim un berenar també d'orxata i fartons per a que qualsevol persona del poble pugui passar-se, fa el seu gote d'orxata, berena i veu la carrera. I a més, enguany, com a novetat, hem habilitat un segon punt d'animació en el que anem a fer concerts de rock. És la primera vegada que ho fem. I sí, hem acordat en una associació de músics de Puçol, en l'associació de grups de rock, l'Ampli, i encara falta per definir. Esta setmana es confirmaven els 3 grups que participarien, però ja ho tenim tot preparat per a que, a més de la zona d'eixida i meta, tenim un altre punt, que és la plaça 25 d'abril, que estarà a uns 600 o 700 metres de l'eixida i de la meta, i que també volem que estigui plena de gent, d'animar als corredors. Perquè això sempre coincidint amb el moment de la carrera o abans i després també continuarà? Sí, ho fem una miqueta abans, durant la carrera, perquè hi ha que tindre en compte que des que ixen tots els corredors fins que arriba el primer pot passar 45-50 minuts, i bé, la gent que s'ha apropat a la zona de l'eixida a veure la carrera, d'alguna manera, entre el berenar, els concerts de rock, la xaranga i la música i demés, fem un poquet de festeta, sobretot dirigida també a la gent jove, als xiquets i demés, per a que puguen disfrutar de la carrera, que a més també vegin un esdeveniment esportiu, que es pique un poquet el cuquet de fer esport i de practicar atletisme, i també li donem l'ambientació al Gran Fons, que pensem que és una cosa molt important. Si vas a un poble o vas a qualsevol lloc a córrer una carrera i vas per el carrer i estàs a soles i està tot molt desangelat, com que el corredor no s'anima massa, clar. A més, jo crec que hi haurà un regal exclusiu, molt exclusiu per als participants. No sé si podem avançar, si podem dir el que és. Sí, perquè a més ja ho tenim en tots els cartells i d'alguna manera està sent el reclam d'enguany. De veres que hem fet un esforç important per a cuidar un poquet aquest obsequi que fem en totes les carreres, que és el de la camiseta. Enguany hem preparat un disseny exclusiu d'Adidas. És una camiseta que la veritat és que estem molt orgullosos de com ens ha quedat, perquè tant de disseny com de qualitat i de més està molt bé. El tema de les camisetes de les carreres, tots els corredors sempre acabem dient que tenim l'armari ple de camisetes de carreres, però bé, el que tenim són moltes camisetes de mala qualitat que ens donen en totes les carreres. És difícil que alguna carrera això aposti un poquet per el disseny, per la qualitat, i quan tens una camiseta d'ixes, sempre la guardes en un bon record. I el que volem és això, que la gent s'emporti un bon record d'esta 15a edició del Gran Fons,
i pensem que esta camiseta segur que no és com cap de les que tenen a l'armari. De fet, estos dies estem anant a moltes carreres populars d'altres pobles a repartir els fullets, a fer poder donar-li difusió i veiem que tot el món es pregunta per la camiseta, si ja estan les camisetes, és de veres que va haver aquesta camiseta Adidas i sí, ja està tot preparat. Jo sé que una prioritat d'aquest gran fons, ja després de 15 edicions, ha sigut sempre mimar als atletes, no? Molt. És el més important, perquè al final, si cada any tenim més participants, si cada any notem que la gent li té un carinyo especial a la carrera de Puçol, perquè probablement hi haurà carreres més multitudinàries, hi haurà carreres amb més pressupost i que porten corredors d'èlit de primer nivell. Nosaltres això no ho tenim, però tenim altres coses i el que tenim és que la gent que ve a córrer a Puçol se troba molt ben atès, se troba molt mimat i això és el més important. Si no pots competir en recursos, haurem de competir en el millor que tenim, que és en tractar molt bé als corredors. I per això pensem que enguany superarem la participació de l'any passat, que ja sigui de rècord, que arribarem, farem 1.700 inscripcions, enguany segurament tindrem que tancar en les 2.000 perquè les esgotarem i al final no hi ha més satisfacció que això, que al final veus que efectivament la gent reconeix que ens esforcem en mimar-los i en cuidar-los i en el que ens falta el mínim detall, almenys des de l'organització. I hi ha que recordar també que les inscripcions per a aquest gran fons són prou econòmiques, no?, en els temps en els que estem. Sí, és una inscripció de 9 euros, és prou econòmica, comparat en com estan totes les carreres, perquè a més és de veres que les carreres cada vegada tenen més despeses, ja has de contractar assegurances i tot. I això d'anar a les carreres i que siguin gratuïtes ja pràcticament no se veu. En la nostra encara està dins del que se pot considerar un preu mòdic, un preu prou econòmic i sobretot tenint en compte totes les avantatges i els beneficis que s'emporta el corredor que ve a Puçol. No només enguany per el tema de la camiseta, que és d'una marca bona, que és de bona qualitat i de més, sinó sobretot per el que comentàvem, per el tracte i per el calor que s'emporta. Crec que una carrera per 9 euros és un preu molt econòmic. No crec que, esperem que no, que ningú deixi de vindre a Puçol per una qüestió econòmica. No, jo crec que tampoc. Abans de terminar, fins a quan podem inscriure-nos? Sí, fins a la mateixa setmana, el dimecres, crec que és dia 9, tancarem les inscripcions, però fins a aquesta mateixa setmana o fins que arribem a les 2.000 inscripcions, que és molt probable que abans d'aquesta data tinguem que tancar-les, perquè estem ja superant les 800 inscripcions i normalment en aquest tipus de carreres populars la major part de les inscripcions se produeixen en l'última setmana, perquè la gent sempre planifica la carrera del cap de setmana, al començament de setmana. Enguany no sé si anem a arribar a aquesta setmana, però en qualsevol cas seria una molt bona notícia arribar a la setmana prèvia de la carrera amb tots els dorsals ja repartits i assignats. Des de luego seria molt bona notícia. Molt bé, doncs esperem sentir aquesta notícia, que arribeu als 2.000 participants en esta 15 edició. Ivan, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, vos desitgem moltíssima sort i esperem tornar a parlar amb tu i amb el Club d'Atletisme de Puçol per sentir aquestes bones notícies. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos i ja us contarem. Moltíssimes gràcies. Nosaltres ens acomiadem també ja, però no fins al proper dilluns, sinó fins al proper 15 d'abril. El calendari de festes enguany ha fet que hàgim estat ara un mes sense compartir amb vostès les nits del dilluns, però ara tornem 2 setmanes més a compartir la festa amb la gent i amb els amics. Us desitgem que passeu unes molt bones festes de Pasqües i, per favor, molt de cuidat en la carretera. Us esperem el proper 15 d'abril. Bona nit.